síndic d'Aran, exsíndica Pilar Busquets, exsíndic Serrano i Boia, consellers del Consell General d'Aran, membres de la Mesa del Parlament, diputats, diputades, senyores i senyors. Com a presidenta del Parlament, és un plaer donar-los la benvinguda en aquest palau, seu del Poder Legislatiu català, que avui s'honora acollint aquest acte commemoratiu del 25è aniversari de la reinstauració del Consell Generau d'Aran. I a continuació dono la paraula a la il·lustre senyora Maria Pilar Busquets, ponent de la Llei 16/1990. Ja ens hauria agradat tenir-ne una al 1940, no? Del 13 de juliol sobre el règim especial de la Val d'Aran i primera síndica del Consell Generau d'Aran restituït. Bona tarda a tots. La honorable senyora Carme Forcadell, presidenta del Parlament de Catalunya. Magnífic senyor Carlos Barrera, síndic del Consell Generau d'Aran. Il·lustres diputades i diputats de la Mesa del Parlament de Catalunya. Magnífiques conselleres i consellers del Consell Generau d'Aran. Autoritats, senyores i senyors, amics tutti d'Aran. Avui ens trobam ací a Massadi, el govern d'Aran, en un corrop d'aranès i araneses i d'altres persones que també estimen el nostre país. Convidadi tutti pel Parlament de Catalunya, especialment per la seva presidenta, la plana honorable senyora Carme Forcadell, en celebrar a Massa els 25 anys de la recuperació de les institucions històriques d'autogovern d'Aran, el Consell Generau i el Síndic d'Aran. Aquesta és una celebració i un homenatge que el Parlament de Catalunya, com a primera institució del país, ens ofereix no solet a tot el cos polític aranès que ha rendut servici al país des de 1991 en què a dia d'avui, sinó també al conjunt de tota la ciutadania d'Aran. Els polítics de tota la comunitat aranesa compartim aquesta celebració amb el Parlament de Catalunya i les dam les gràcies per la seva col·laboració i ajuda en la defensa de les legítimes aspiracions d'autogovern del nostre poble, que són les dues comunitats de la meva llengua i la cultura pròpies, un trosset de la gran nació occitana des de segles encosada voluntàriament a Catalunya. En 1990, el Parlament català demostrà una sensibilitat i un respecte extraordinaris a la comunitat aranesa. Se metec al nostre costat promoure a possible l'aprovació de la primera llei de règim especial de la Val d'Aran, que a son torn desenvolupava el mandat de l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de reinstaurar les institucions històriques d'autogovern d'Aran. Aquesta llei setia les bases en la modernització de les nostres institucions tradicionals, dotant-les d'una estructura adaptada als nous temps, que a mesura que ha passat el temps s'ha anat ajustant i perfeccionant. El nostre referent històric ja les sabeu tots i totes. Ell és el privilegi de la cerimònia de 1313 que contempla els antics drets i llibertats d'Aran, entre ells el de poder decidir lliurement sobre els seus afers propis. Més abans d'entrar en la modernitat del segle XX, deixem-me rebrembar dos fets polítics força importants que determinaren la trajectòria política del nostre poble pendent a propers 150 anys. En primer lloc, l'impacte polític que provoquà el decreto de nova planta promulgat per Felip V l'any 1716, que abolí tots els drets i llibertats catalanes i que, malgrat no suprimir les institucions d'autogovern d'Aran, les amendric pregonament. En segon lloc, l'abolició definitiva d'aquestes institucions l'any 1834 promoure la creació del sistema de províncies en l'estat espanyol que determinà la deseta de l'autonomia aranesa i l'encossament de la Val d'Aran a la nova província de Lleida. No seria que era en 1977, quan els primers llums de la transició política en l'estat espanyol ens deixaren entreveure la possibilitat que Catalunya recuperés la seva autonomia, que un corrop d'aranesos i araneses de diferents sensibilitats i ideologies ens amassèrem a crear
era Associació de Vesins d'Estersús. Pramude arribar en son moment als parlamentaris catalans que elaboraven l'Estatut de Sau i la reivindicació d'una gran part del poble aranès de recuperar les nostres institucions polítiques i administratives tradicionals i al mateix temps d'artenyer el reconeixement i l'ensenyament en l'escola i l'ús públic de la nostra llengua. Aquesta legítima aspiració sigui escoltada pels parlamentaris catalans i quedà plasmada en l'Estatut d'Autonomia de Catalunya de 1978. Pramude Catalunya dau al món una leçó de democràcia i de respecte a la identitat dels pobles, la mateixa que reclamaven tota era i al mateix temps de sensibilitat i estima cap al poble aranès. Tot un, la reinstauració de les institucions polítiques i històriques d'Aran no sigui pas immediata ni aixida. Factors de natura molt diversa, política, de disseny i organització institucional, de conjunt de país i també econòmiques, determinaren que la plasmació del mandat de l'Estatut se retardés encara 10 anys més. Tot un aquells anys no sigueren esterils ni perdudi entre l'enfortiment de la identitat aranesa entre la millora social, cultural i econòmica de la Val. La introducció de la llengua pròpia en l'escola, la bastissa del nou Hospital de Viella, l'aprovació de les normes ortogràfiques de l'occità en aranès, la d'obertura del Museu de la Val d'Aran, entre tiets, subvergent-hi, amb testimoni d'aquest procés de progressiu desplegament social, cultural i econòmic d'Aran, apoyat i alentat pel Govern de la Generalitat de Catalunya. Fins final, en 1990, se meté en marxa el procés de discussió i aprovació de la Llei de Règim Especial de la Val d'Aran, que avui és un instrument que possibilitaria la implantació i modernització de les institucions històriques araneses. A la vegada, jo era diputada en aquest Parlament i recebia encomana d'elaborar i de fer el text de la nova llei a massa de meu il·lustre diputat Max Kanner, malerosament ja traspassat, en tant que volia un especial sentit reverent d'amistat i de reconeixement. Per un debat de projecte de llei en Parlament, en la Val d'Aran s'organitza també un grup de persones que s'amassaven periòdicament per poder arribar a ponència les seves aspiracions i que marcaren un listre ben nou en aquest moment, en aquest context, en l'autonomia catalana. Molti d'ells avui són així, i tots ells amb 25 anys més en les esquies, i precisament per aquesta condició són, memòria i història viva. Un any més tard, en 1991, ara 25 anys, se celebraren les primeres eleccions en el Consell General d'Aran, del qual era una d'aquestes escolluda primera síndica d'Aran, a propers 157 anys de la seva abolició. Aran recuperava la seva més alta institució de govern i de representació política. Seria també el primer cop en més de 700 anys d'història que la veu de les araneses seria també present i escoltada. En la meva condició de primera diputada aranesa al Parlament de Catalunya i també la primera síndica d'Aran, vull acabar la meva intervenció amb la meva petita reflexió, una reflexió basada en present en tot aguardar futur. Avui el poble català viu un intens debat sobre el son dret a decidir i sobre la viabilitat d'un procés d'independència. De quan d'Agueset hi ha també molts aranesi i araneses que també reclamen el dret del nostre poble a decidir el son futur. En mig d'aquest debat, ells volen rebrembar la història, tant la mil·lenària com la més recent. Si Aran ha mantingut la seva llengua, la seva cultura i les seves institucions d'autogovern, ha estat primer de tot perquè atau que han volut els aranesos i les araneses. Més també perquè el poble aranès ha hagut tostem al poble i a les institucions de Catalunya al seu costat. No n'hi ha cap dubte. Catalunya ha estat tostem en Aran i la nació germana, i la millor i més lleial companya i amiga, i la més honesta. Era que més ens ha comprenut, ha respectat i estimat. L'acte commemoratiu i d'homenatge a aquest Parlament de Catalunya avui ens ha convocat ni ho mostra. Desiri de tot cor que tots els catalans i catalanes troben el camí de la llibertat que cerquen, en harmonia de més altres pobles i cultures de l'estat espanyol
e l'agens de l'Europa del segle XXI. E desiri també que el poble aranès continuï l'agens d'era i al son costat, lluitant i treballant a massa per un futur millor, amb la mateixa estimació i respecte que acabem sabut des que els nostres païsenyes en més de 700 anys compreneren que la millor manera que avui els aranesi i d'este aranesi era justament perquè podien i volien sentir-se i ser també catalans. Moltes gràcies a tots vostès. Visca Aran i visca Catalunya. A continuació, passo la paraula al magnífic senyor Carles Barrera, síndic d'Aran. Força gràcies, presidenta. Magnífics consellers de Consell General d'Aran, síndica Pilar Busquets, Amparo Serrano, síndic Francesc Boia, tot i les altres persones que vos acompanyats avui ací, força aranesi, amics, força gent que en aquests darrers anys ho hem compartit acció política, negociació, demanes, aspiracions d'un major autogovern de Consell General d'Aran. Senyor Jesús Serra, ara la vegui, illa adoptiu i aranès il·lustre, gràcies per estar ací de nosaltres, i a tot i aquells veïns de la Val d'Aran que també ets junts de la sala. Ben, era magnífica síndica Pilar Busquets, una excel·lent exposició del passat, d'un passat que realment ens ha permès recuperar la nostra màxima institució d'autogovern en Aran. Era referència, la primera era d'Usau Llei d'Aran. Aquest matí, quan hem arribat a plen, els magnífics consellers que composàvem el plen de Consell General d'Aran, al Parlament de Catalunya ha estat un plaer veure el nostre drapeu en les escales del Parlament, màxim símbol de respecte institucional i de reconeixement a la identitat aranesa. Hem hagut l'honor també de signar el llibre Tots els magnífics consellers. Hi ha un geste de sensibilitat de la representació política del poble aranès. Ho hem fet una massada de treball que ha dat força de sí. Hi ha una massada de treball que ens met en les portes de desenvolupar i de desplegar la llei del 2015, del 5 de 10 del 2015, i una llei que és vehicle d'un veritable autogovern de la gestió dels àrees públics del nostre país, però que evidentment comporta que també el poder executiu pugui el desplegament d'aquesta llei. Avui el legislatiu, ara hem d'avançar en l'executiu. Hi ha hagut dificultats en aquest any, evidentment que sí. A res de nosaltres se ens pot passar per desús quina ha estat la realitat política no sols de Catalunya, sinó també de l'estat espanyol. Aquests recents episodis de la sessió parlamentària en assajar d'aprovar els pressupostos del Parlament de Catalunya, que sembla que definitivament han quedat avortadi. Era il·lusió de molts territoris, sobretot del país d'Aran, en avançar en infraestructures socials bàsiques en nosaltres, que de moment s'hauran de veure arralentides per aquesta manca de pressupost de la Generalitat. I també ho emet i demana a tots, però també als membres de la mesa del Parlament, sobretot que són els que han compartit, o dels que han compartit aquesta estona per meiting de treball, que més enllà de l'elaboració dels pressupostos de la Generalitat i de la implicació de tots els departaments en la sues demanes en poder millorar la prestació de servicis al poble de Catalunya, que també pensen que en aquell pressupost hi van junyir els pressupostos del Consell General d'Aran. Que, per tant, també ara les demanem aquest punt, aquest plus de sensibilitat i que vetllin que els pressupostos del Consell General d'Aran permetin el ple exercici d'autogovern i de poder atiar tot i aquelles àrees del país que el Consell ha encomanat, ben per traspassar de competències o per a legítima voluntat del poble aranès d'avançar en noves responsabilitats. El reconeixement institucional d'aquest acte dels 25 anys de reinstauració del Consell General d'Aran anarà junyut demà passat a la celebració de la nostra festa. Comptarem amb la presència del molt honorable president de la Generalitat de Catalunya, Carles Puigdemont, que ens acompanyarà. Tornarem a mostrar el nostre agraïment
al poble de Catalunya e a fortalesa voluntat del poble aranès en la recuperació de les institucions, però també de la nostra legítima aspiració de poder avançar en un major autogovern i gestió dels àrees públics del nostre país. Entenem i compartim les dificultats que està patint Catalunya, perquè nosaltres també les patim, la situació complicada de l'estat espanyol, però hem d'assajar, és que hem responsabilitat política de prioritzar absolutament els àrees d'interès entre els nostres ciutadans i anar aparcant els interessos partidistes o d'oportunitat en cada un dels moments. Et diguem des de la reflexió d'un lloc lluny de Barcelona, 360 quilòmetres, però de la representació de tot el plen del Consell General d'Aran, que soc convençut que tots els companys de responsabilitat compartissin. Aquestes paraules són d'absoluta sinceritat. Nosaltres sejam d'estar responsables de les nostres decisions en el nostre país, tant de bon que aquesta senzillesa i aquesta forma de poder ser compartida amb tot i aquell que hem i han responsabilitat en la gestió pública. És un gran dia per a Val d'Aran, el reconeixement de la reinstauració del Consell General d'Aran és un fet històric absolutament. 30 anys no vislumbràvem que un dia com el d'avui podríem estar així, que hauríem evolucionat d'allò a primera llei a allò d'usar llei, que és potentíssima i que ens ha de permetre aquesta capacitat d'autogovern territorial. Vos agraïsc a tots els membres del Parlament de Catalunya que ho ets així, la jornada que ens heu dedicat a aquest acte institucional. Serà un plaer, tal com ho hem quedat, que el síndic de la Val d'Aran pugui comparèixer davant del Parlament, de dar explicacions i d'analitzar l'evolució del desplegament de la nostra llei. Com ha dit Pilar, visca Catalunya, visca Aran, i tots els que vulgueu que seràs ben rebuts el dia 17 al nostre país. Força gràcies. Per cloure aquest acte em permetran que els adreci unes paraules. E 26 anys, el Parlament de Catalunya aprovèc una llei transcendental en Aran, la llei sobre el règim especial de la Vall d'Aran. El 1990 obria la porta a la recuperació de les institucions polítiques tradicionals araneses que havien estat suprimides l'any 1834 per la llavors reina regent Isabel II, qui va imposar el règim administratiu general de l'estat espanyol i el castellà com a única llengua oficial. La reinstauració de les institucions araneses es va fer efectiva un any després de la llei del 1990, amb les primeres eleccions democràtiques al Consell General de la Val d'Aran, circumstància que avui celebrem. Després d'un llarg silenci, aquell 1991 es recuperaven unes institucions que prèviament, durant segles, havien estructurat el poder polític i administratiu d'Aran. Unes institucions que representaven la voluntat d'autogovern d'Aran que el poble aranès havia preservat, al igual que la seva llengua i la seva identitat cultural. La perseverança de la nació aranesa en reivindicar la seva identitat i la seva voluntat d'autogovern agermana la seva història amb la de la nació catalana. De fet, la relació de Catalunya amb Aran ve definida pel respecte a la identitat pròpia i a la voluntat d'autogovern, així com pel respecte a la llibertat. No són paraules amables, és la nostra història. És significatiu que l'any 1313 els aranesos decidissin per votació popular continuar formant part de la corona catalano-aragonesa i que l'any 1411, quan els síndics i procuradors de la Vall van demanar la plena incorporació d'Aran a Catalunya, aquesta es plantegés en termes d'una unió lliure i pactada i fos referendada per les Corts catalanes. Aran s'incorporà a Catalunya, però conservà sempre la seva singularitat territorial i gaudí d'un ample marge d'autonomia. I quan amb la democràcia, després de la dictadura franquista, Catalunya recuperà el seu autogovern,
amb l'Estatut de l'any 1979, estableix que la parla aranesa serà objecte d'ensenyament i d'especial respecte i protecció, i afegia que les peculiaritats històriques de l'organització administrativa interna de la Vall d'Aran serien reconegudes i actualitzades. Progressivament, al Parlament, la institució que representa políticament el poble català ha anat ampliant aquella primera passa de reconeixement. El respecte per la llengua aranesa, com a varietat de l'occità, es va posar de manifest en la Llei de Normalització Lingüística de l'any 1983, tot proclamant determinats drets lingüístics dels aranesos. La Llei de 1990 sobre el règim especial de la Vall en va declarar l'oficialitat territorialitzada, en va millorar les garanties d'ús i d'ensenyament i va incloure un manament general d'impuls de la seva normalització a l'Aran. L'any 1998, la Llei de Política Lingüística va introduir disposicions que tendien a equiparar el tractament de l'aranès i el català. I desenvolupant allò fixat a l'Estatut del 2006, l'any 2010, amb la Llei de l'Occità aranès a l'Aran, es donà un pas més enllà convertint-lo en llengua oficial a Catalunya. Tanmateix, en aquests anys, el Parlament no s'ha limitat a reconèixer i donar suport a la seva llengua. També ho ha fet envers la identitat nacional i la voluntat d'autogovern del poble aranès. Ho va fer l'any 1990 amb la llei que va donar pas a la recuperació de les institucions que avui precisament commemorem. Ho va fer el 2006 amb l'Estatut, amb un article específic referent a l'exercici d'autogovern, la identitat aranesa i el reconeixement com a entitat territorial singular dins de Catalunya, així com amb un capítol sencer dedicat a l'organització institucional pròpia de l'Aran. I l'any passat s'aprovava la Llei del Règim Especial d'Aran, que substituïa la Llei del 1990. Amb la Llei del 2015, com s'exposava en el preàmbul, s'articulava el legítim dret i la justa aspiració d'un ample sector de la població aranesa expressat a través dels seus representants polítics d'assolir un major nivell d'autogovern i es reforçaven els intensos i pregons vincles que històricament han unit Aran i Catalunya. Uns vincles que, com ens mostra la història, han defugit sempre la imposició i s'han construït des del respecte i la llibertat. N'és un exemple determinant que en la llei del 2015 s'hagi reconegut el dret de decidir d'Aran sobre el seu futur, perquè, insisteixo, són que se poden bastir projectes compartits des d'era llibertat, jamés des d'era imposicions. Ara, Aran és ben present al Parlament. En aquesta legislatura tenim 2 diputats i freqüentment sentim l'aranès des del faristol del nostre hemicicle en la veu de la diputada Mireia Boia. Recentment hem aprovat una resolució sobre el desplegament de la llei del 2010, la referent a la llengua aranesa. I cal recordar que disposem d'una eina de col·laboració, l'Oficina d'Aran, encarregada d'establir una comunicació contínua entre les institucions araneses i el Parlament de Catalunya i de vetllar perquè la realitat aranesa sigui present i sigui tinguda en compte en el marc dels treballs parlamentaris. Convido, doncs, a aprofitar aquesta eina, a continuar reforçant els lligams, els vincles i la cooperació entre el Consell Generau d'Aran i el Parlament. I amb l'aval de la llarga història que ens uneix, expresso la voluntat que des del respecte mutu i l'estima per la llibertat, la nació aranesa participi i doni suport als projectes polítics de futur de Catalunya. Moltíssimes gràcies.
I ara, per últim, clourem l'acte amb la interpretació de l'himne d'Aran, Montanes araneses, a càrrec de la cantant Alidé Sans. Ja s'abaixaran els meus amoretes que s'aproparan. Muntanyes araneses on els pastors és on regalades troben els urdurs.